Aquest dimecres, a les 8 del vespre, començarà a la Lliga la nova temporada 19-20 al Congost. El Baxi Manresa jugarà davant de l'Unicaja de Màlaga. És un nou Baxi Manresa i el coneixerem un a un. Dir-vos que podreu seguir tots els partits per Ràdio Manresa al 95.8 de la freqüència modulada o bé radiomanresa.cat, no només els de la Lliga CB, sinó també els de la competició europea que començarà el mes d'octubre. Però, esclar, com dèiem, hi ha hagut moltes varietats, moltes novetats. Anem a conèixer, un a un, tots els nous jugadors del Baxi Manresa. Frankie Ferrari, base italoamericà de 23 anys, acabat de sortir de la Universitat de San Francisco, on ha millorat any rere any. A la seva última temporada universitària va firmar una mitjana de gairebé 15 punts per partit, més de 5 assistències i un 40% en triples. What do you think you can offer to this team? I think leadership and passing and then, you know, making open shots and stretching the floor. You know, that's really what I can bring to the team and defending the other team's point guard and just you know, being the leader on the floor and getting everyone on the same page. Your height for sure is not an inconvenience. No, I'm not too worried about it. I've been the same height my whole career. Yeah. Dani Pérez serà el base més experimentat d'aquest Baxi Manresa. Ve de fer la seva millor temporada com a professional, amb més protagonisme que mai i amb grans actuacions individuals. Contra la Penya, per exemple, va fer 27 punts, 7 assistències i 36 de valoració. Bé, molt content, la veritat, em va fer molta il·lusió, no?, quan es van posar en contacte amb mi i van mostrar interès, no? Jugaré a prop de casa, no?, per després de molts anys com a professional jugant fora, que això també sempre suma, no? I bueno, ja et dic que amb molta il·lusió, amb moltes ganes de començar la temporada i de jugar en aquest pavelló amb l'ambient que s'ha viscut els últims anys com a local. Tant el Frankie com jo partim una mica amb igualtat, no? Hi haurà partits que jugarà més, hi haurà partits que jugaré jo més, però bueno, segur que l'important és que l'equip jugui amb nosaltres a pista i fer el que ens demana l'entrenador en tot moment, que és per el que juguem de bases i per el que ens han fitxat. Probablement em diràs partido a partido, però us heu marcat, hi ha algun objectiu? No, sincerament, et diré que partido a partido, perquè bueno, vinc d'una temporada molt complicada. Al final, aquestes coses, pots fer una primera volta molt bona i després enfonsar-te, pots fer una molt dolenta i després aixecar-te. Al final, aquesta lliga és molt llarga, són 34 partits, jugarem a Europa també aquest any, que, bueno, que és una cosa que ens ha de motivar, però bueno, és al final sumar més partits encara. Per tant, bueno, jo crec que no val la pena marcar-se un objectiu a llarg plaç, perquè no ens ajudaria a nosaltres mateixos. Europa motiva? Et parlo a nivell personal, a mi moltíssim. O sigui, bueno, és la primera que jugo competició europea i la veritat és que bueno, tinc moltes ganes de viatjar amb l'equip, de jugar contra equips de lligues diferents, públics diferents i bueno, a mi és una cosa que m'il·lusiona molt, la veritat. David Kravish, pivot de condicions físiques similars a les de Cadi Lalane, amb qui comparteix edat i alçada. Es planta a Manresa després de notar més de 11 punts i atrapar gairebé 8 rebots per partit a les files de la Voto d'Or Saratov, rus. You went to here in Manresa. How was the signing process? I mean, I'm good right now. Obviously, getting better. You know, broke my nose, so healing. But how I got to Manresa, you know, Coach Pedro was very, very interested. He really wanted to bring me on, and some time passed, and he still maintained his interest. And I mean, the Spanish league, the ACB, is an incredible league, and Manresa is a beautiful location, and they played really well. Like, Manresa played very well last year, so just a combination of everything really brought me here. Juan Pi Baulet, l'atlètic de 23 anys amb gran potencial. L'any 2015 va ser seleccionat a la 39a posició del draft de l'NBA, per davant de vells coneguts per l'afició del Manresa com Marcus Ericsson i Cadi Lalane. William Magariti serà la parella de Baez en la posició de 4. Pot obrir el camp amb el seu tir exterior i té grans capacitats anotadores i rebotejadores. My agent was looking for a team where I could highlight my skills, and we had the opportunity to get together with the you know, the people of Manresa, and you know, coming here is always been a dream of mine, going to Spain and play. Last year was my first year playing, so being able to get to Spain
at this point in my career is, you know, it's a dream of mine. So I'm really excited to be here. Jordan Davis, escorta de 22 anys procedent de la Universitat de North Colorado, d'on marxa sent el màxim anotador històric i vigent MVP de la conferència Big Sky. Gran penetrador i físic poderosíssim. Do you feel confident to do again the dunk we saw a thousand times in YouTube? Yeah, I definitely have. I feel like this month for me during preseason was just understanding the game, the European game, and understanding, you know, what refs are going to call, what refs are not. So now I feel like I can kind of, you know, release my full ability and my full athleticism. I was just kind of like just trying to play it safe and get a feel of the game before I just start like trying to dunk the ball on people and stuff like that. So it will be a dunk in front of a people this year? Yeah, there will be. I can't tell you when it's gonna happen, but I'm about to just going out there and just playing my best. If me dunking the ball happens, then it will. Thank you. David Asdulkis arriba a Manresa per cobrir la baixa de Ryan Toulson. És una escorta de 31 anys amb un tir de 3 consistent. Són fins a 4 les temporades en les que han cistellat per sobre del 40% en tirs de 3. Si entra en ratxa, pot ser un jugador letal. Do you expect to stay here until the end of the season? Of course. I mean, I come here, I'm going to fight, I'm going to try to play as good as I can and hopefully I'll stay here for a season and maybe more. Al final del partit també parlàvem amb Eulís Baez. És el més veterà, però ha estat l'últim a incorporar-se després de la seva estada al Mundial de la Xina. Eulís Baez arriba a Manresa amb 10 temporades ACB a l'esquena i amb experiència en competicions europees. Als 37 anys, és un mentor immillorable per joves interiors com Jordan Sacco i Ian Kubasima. Muy bien, contento de estar aquí ya y bueno, ubicándome en la ciudad y en el apartamento y eso y con el equipo, aquí estamos. Bueno, vienes del Mundial, ha sido el último en llegar, y además un Mundial que no os ha ido mal, ¿verdad? Pues sí, bonita experiencia, ya es el segundo Mundial que he ido y la verdad que me lo paso bien, me encanta competir contra grandes jugadores, el nivel es alto, el trato que te dan a los jugadores es excepcional, y bueno, contento, encima nuestro equipo compitió y ganamos un par de partidos ahí, pasamos a los 16, a los últimos 16, y bueno, hay que estar contento. Hablaremos rápido de Manresa, pero yo leo la prensa canaria y... A ver. La prensa canaria es, aún en Canarias aún no se creen que te hayas ido de Gran Canaria. Pues sí, hay... Sí, es que me cogieron mucho cariño, muchos años allí. Creo que me porté bastante bien, lo más que pude. Y bueno, el aficionado, como ya te he dicho, es... Me di a querer, y, pero bueno, el club ya decidió tomar un camino diferente, renovar la plantilla, y eso, claro, hay que respetarlo, es un mundo profesional y hay que aceptar la cosa que los clubes deciden hacer, ¿no? Y pues me tocó mi turno de salir de Gran Canaria y se me presentó la oportunidad de venir a Manresa a continuar con un entrenador con quien respeto mucho y creo que es un competidor a muerte, como dicen aquí, y bueno, pues me ayudó a tomar la decisión de venir aquí a Manresa también. Por lo tanto, Pedro Martínez, clave para que tú estés aquí. Sí, influyó mucho en mi toma de decisión. Yo me senté a pensar en las cosas que me convenían mejor y vi eso como un factor importante, porque yo estoy entrando en una edad más mayor, pero quiero seguir compitiendo y yo sé que eso de Pedro lo voy a sacar. Él me va a exigir y me va a intentar seguir estar al máximo siempre. Y es algo que jugadores como yo algunas veces hace falta, porque como te sientes un poquito más cansado un día que otro, pues eso te ayuda a mantenerte en la cima de tu juego, ¿no? Bueno, y en Manresa, claro, llevas poquitos días, ¿no? Claro. Pero bueno, ¿qué sensaciones te has llevado cuando has conocido a la gente, cuando has conocido? Bueno, bien. Primeramente el grupo, me encontré con un grupo humano bueno, los chicos desde el primer día muy abiertos todos, acogiéndome. Yo soy muy bocón, yo me gusta hablar con todos y hacerle bromas y hablar con ellos y bueno, lo han aceptado, se ven todos bien en ese sentido, ¿no? Esas personas que se sienten ahí, se ponen en una esquina y el que se ponga en una esquina no te preocupes que lo sacamos. Y eso es algo que bueno, que me lo encuentro bien de aquí de los primeros días y la ciudad pues algo que bueno, ya me acostumbraré, hay que disfrutar ahora del clima que está calentito, que ya sé que se pone un poquito frío, mi experiencia ya de los 3 años que estuve en Big ya me lo dice, que se pone un poquito frío, pero bueno, contento de estar aquí. ¿Estuviste en Big? Sí, yo estuve en Big 3 años, mi carrera en realidad empezó en Big.
cuando salí de la universidad. Llegué allí y estuve allí por 3 temporadas, hasta que ascendimos a Le Poro, y ya ahí entonces hice un cambio a lo que fue León, y ya ahí sigue mi historia de otros clubes. Lo que sí conoces con tus años de experiencia en ACB es este pabellón, un pabellón que sí, cuando hace frío se pone calentito, calentito. Sí, pero se pone calentito, calentito, porque la gente viene aquí y lo hace calentito. Principalmente el año pasado. El año pasado el público estaba muy metido con el equipo. El equipo estaba jugando muy bien, compitiendo, y bueno, se sentía el calor de los aficionados, ¿no? Eso siempre que he venido aquí, y no es tampoco difícil sentirlo, porque al ser pequeñito y al venir bastante gente, pues se siente que aprieta, ¿no? Como una olla de presión, como me gusta decir a mí, lo que era parecido un poco al CI, al Centro Insular de Deportes en Gran Canaria. Y eso es algo que, bueno, ahora me tocará vivirlo a mí desde dentro, y ya no tengo que venir aquí y girarme cuando me estén gritando de todo ahí en la esquina, que ya las cosas cambian. ¿Tienes ganas de ver el pabellón a tu favor? Pues sí. Es algo que nosotros los jugadores siempre queremos, principalmente cuando empiezas en un equipo nuevo, y todavía tengo la ilusión de esas cosas, ¿no? Aunque sea ya un jugador veterano. ¿Qué objetivos? ¿Qué crees que puede aspirar este año el Baxi Manresa? Como siempre. Yo cuando los equipos donde llego siempre intento también de decirlo, Pedro también de esa manera, hay que ir paso a paso. Paso a paso y competir todos los partidos. No hay ninguno fácil, ninguno demasiado difícil. Hay que empezarlo todos de que se puede. Ir paso a paso. Y es con la ambición con la que vamos a ir ese año. Ir partido a partido, intentar de jugar el mejor baloncesto posible, y que, bueno, que nuestro esfuerzo y nuestro trabajo nos lleve donde nos merecemos. De tota manera, la gran preocupació enguany per al Baxi Manresa és l'estat físic de Ryan Toulson. Sense cap mena de dubte, Ryan Toulson és el millor jugador del Baxi Manresa. És el jugador franquícia, però, com sabeu, ha arribat dels Estats Units, no ha pogut entrenar-se encara per la lesió a l'esquena que arrossega des de la temporada passada, i el pitjor de tot és que no té data de tornada. En tot cas, el jugador franquícia del Baxi Manresa ens va explicar als nostres micròfons, als micròfons de Ràdio Manresa, com està, com es troba i quan preveu tornar. Claro, lo primero de todo esta temporada es preguntarte cómo estás, ¿no? Estamos todos un poco preocupados por tu salud, no sé tú cómo estás y si también estás preocupado. Me siento muy bien, cada semana estoy mejorando y creo que estoy al punto de poder jugar con el equipo en los entrenos. Estoy haciendo un par de cosas con el equipo junior, haciendo 1 contra 1, 2 contra 1, a ver si mi cuerpo aguanta el contacto de ellos y si todo va bien esta semana, espero que la semana que viene pueda estar con ellos, con el equipo. O sea que relativamente pronto, en unos meses, podríamos verte jugando con el equipo. Pues espero antes, pero no hay una fecha fija, así que no se sabe si retraso o si sigo haciendo muy bien, pues, pero espero lo más antes posible, porque ya no aguanto estando fuera de la pista. ¿Cómo estás de ánimos? ¿Yo? Pues a veces cuesta, porque yo no quería estar fuera de la pista, fuera con mis compañeros esta temporada, tanto tiempo. Yo pensaba que iba a estar con el equipo desde el principio de la pretemporada, pero así son las cosas y cada día estoy mejorando, y por eso tengo mucho ánimo de que ya pronto puedo estar con ellos. Tú eres una persona que, aparte de renovar 2 años por el Manresa, el año pasado hubo como una relación con la ciudad y con el público así como un poco especial, ¿no? ¿Cómo te sientes en la ciudad después de las vacaciones? Bueno, más que todo creo que eso era más con mi mujer y mis hijos, pero sí, yo estaba con ellos mientras jugaba y la verdad estoy muy encantado con el equipo, con la ciudad, con la gente aquí y con las montañas alrededor. Pues por eso estamos muy contentos de estar aquí 2 años más. El año pasado me dijiste que entraríamos en playoff, que se hizo famosa luego que puse una cara muy, muy rara. Que me miraste como loco, sí, es verdad. Bueno, ¿alguna predicción para sorprenderme o no? Bueno, no fue una predicción, sino una meta, y mis metas siguen igual. Que aunque tengamos un equipo bastante joven, creo que con la juventud tenemos bastante energía y pues muchas ganas de poder demostrar lo que puedan hacer en la pista con unos rookies y unos que han jugado nunca en España. Y con eso hay muchas ganas y mucho deseo de entrar a la Copa y jugar para los playoffs. Entonces, nada cambia. Yo quiero jugar en la Copa y yo quiero jugar en los playoffs y ser un equipo que lucha para esas cosas.
Este año, aquí hace ya no sé cuántos años, 21, que no se va a Europa. Compaginar las dos competiciones parece que genera un poco de duda en el público. ¿Tú crees que ha de generar duda o no? Bueno, no sé. Yo veo los dos lados. De un lado, sí, habrán más viajes. Estaremos quizás un poco más cansados por jugar y por los viajes. Pero a la misma vez, creo que también nos ayudará con también los aficionados también estarán muy contentos de ver más partidos de nosotros esta temporada. Y nada, yo tengo muchos años jugando en Europa también y no me siento que eso nos hará daño. ¿Os gusta más jugar que entrenar, no? Claro que sí. Por lo tanto, en ese sentido, para un jugador es bueno. Oh sí. Que habrán quizás un poco más descanso de los partidos y también entrenar menos y jugar más, que es el sueño de cada jugador. El Baxi Manresa ha desplaçat l'entrenament de dimarts a la tarda del Congost a l'antiga església de la Casa Caritat de Manresa, on assaja la colla castellera Tirallongues. Per uns moments, els jugadors van poder experimentar què senten els castellers i les castelleres participant de forma directa en aquesta activitat. Es van enfeixar, van compartir pinya i, per sobre de tot, van compartir valors, tal i com explica el segon entrenador del Baxi Manresa, Xavier Pujol. Volíem trobar alguna cosa que anés lligada amb els valors que volem transmetre, no? De treballar en equip, de cohesió, de que ens expliquessin que cadascú té el seu rol dins de l'equip i que, tot i que siguin rols molt diferents, tots són importants. I què millor que fer-ho amb una tradició catalana, no? I amb la gent de casa. Jordan Sacco, enfeixant-se, Magariti aguantant pilars a les barres de la paret del local del Tirallongues, Guillem Jou o Pere Tomàs fent pinya. Per a Pere Tomàs, aquesta ha estat la seva primera experiència amb una colla castellera. La veritat que mai, o sigui, havia vist molts cops per televisió i algun cop així, però mai havia vist com de dur és i el treball que hi ha darrere tot això, i la veritat que és una experiència molt, molt bonica. Per la seva banda, Guillem Jou només coneixia els castells per la tele. Bueno, algun diumenge, alguna diada que fan per la tele, per TV3, t'ho mires un rato, però gaire expert no soc, la veritat. I l'argentí Juan Pi Paulet, que al igual que la resta de nouvinguts, no sabia ni tan sols que a Catalunya es fan castells. No sabia que existien. Lo vi, me dijeron a Angel que íbamos a venir acá, y lo vi por video y me sorprendió, la verdad, todo lo que se puede hacer con tantas personas. Al final, samarreta per als Tirallongues, que també van tenir un assaig molt valuós per encarar la seva recta final de temporada amb grans reptes en els castells de 8. I per acabar, foto de família entre Tirallongues i Baxi Manresa. Un exercici més per preparar una temporada que comença el proper dia 25 de setembre al Congost i que s'espera amb... Sí, en tenim ganes. El Centre d'Esports Manresa no va poder amb l'Horta en la cinquena jornada de la tercera divisió de futbol i va acabar perdent per 2-1. Els manresans van fer un bon partit, sobretot en la primera part, i fins i tot van ser els homes d'Andreu Peralta els que van aconseguir avançar-se en el marcador en la primera part, gràcies a un gol de David Sánchez al minut 25. Però una vegada més, els jugadors d'Andreu Peralta van desaprofitar algunes ocasions de gol, i això ho va aprofitar el conjunt local, l'Horta, per aconseguir donar-li la volta al marcador a la segona part, amb gols al minut 60 i al minut 81. El Centre d'Esports Manresa haurà d'estar molt atent a no fallar tantes ocasions. La propera setmana, els jugadors del Centre d'Esports Manresa rebran a les 12 del migdia i al Congost la visita de la Unió Esportiva Castelldefels. Manresa Futbol Sala està tenint un inici de temporada inesperat. De moment, compta els seus dos primers partits per derrotes. Aquest passat cap de setmana va perdre la pista del Martorell per 6-3. Els manresans compten amb la baixa important de Carlos Corbo, el jugador referent de l'equip blanc i vermell que té per gairebé 5 mesos de baixa. Per tant, els jugadors de Manuel Molla hauran de fer un esforç per capgirar aquesta situació d'inici. L'entrenador manresà reconeixia que la millor actitud defensiva del rival, el Martorell,
havia estat clau per a que els del Baix Llobregat aconseguissin la victòria. Manuel Molla. I bueno, ens hem trobat un equip de Martorell molt compromès a nivell d'actitud defensiva i bueno, pues ens ha sorprès una miqueta. Jo crec que a nivell d'actitud hem estat un punt per sota del rival. El partit havia començat amb molta igualtat al marcador. El Manresa havia estat capaç de posar l'empat a 2 en la primera part i tot indicava que hi hauria un partit disputat fins a l'últim segon. De fet, el segon gol manresà també venia amb els millors moments de joc del Manresa Futbol Sala. Sí, amb el 2-2 la veritat ha sigut una molt bona fase nostra de joc, que hem pressionat bé, hem estat forts en aquesta fase de joc, hem recuperat pilotes, hem tingut ocasions i bueno, després de marcar, bueno, la mala sort d'encaixar al cap de 30 segons. El proper dissabte, al Pujolet, el Manresa Futbol Sala rebrà la visita del Pallejà en un partit que, malgrat ser a l'inici de temporada, és clau per poder canviar la dinàmica d'aquesta estrena a la segona divisió B de Futbol Sala per al Mar. El Navàs es va imposar per 61-75 en la Copa Bages de Bàsquet celebrada a Sant Fruitós el passat cap de setmana. En la categoria B, la Salle es va imposar al Santpedor en la final. El partit de la Copa Bages tenia molt atractiu perquè després de molts anys es tornava a disputar un derbi entre l'Artés i el Navàs, enguany tots dos equips militant a la categoria Copa Catalunya. El joc va ser típic de pretemporada i es va notar que els dos conjunts encara s'han d'acoblar, tot i que en aquest sentit el Navàs va aparentar estar un punt per sobre de l'Artés i, de fet, en aquest punt es va aconseguir la victòria final. Però ara els dos conjunts necessiten centrar-se ja en el principi de la Lliga que es farà el proper dissabte. L'Artés, a 6:45 de la tarda, rebrà la visita de l'Alpicat, mentre que el Navàs, a 7:45 del vespre, rebrà la visita del Castellà. Els dos entrenadors tenen clar quins són els seus objectius. Per la seva banda, Isidre Suau, entrenador navassenc, sap que l'estrena de categoria per al seu equip els ha de dur a treballar per ser-hi una temporada més. És molt emocionant, a més, jo els dic als jugadors que ho hem d'aprofitar perquè aconseguir un grup com el que hem aconseguit ara és molt difícil. Hi ha un grup humà i esportiu molt bo i ho hem d'aprofitar, Navàs. Per la seva banda, l'Artés té objectius ambiciosos i per això vol mirar amunt, tal i com diu l'entrenador de l'Artés, Jordi Estany. Els objectius sempre són els més ambiciosos, no? D'intentar estar el més amunt possible, però per estar el més amunt possible has d'entrenar bé, has de jugar bé, has de intentar fer les coses el millor possible, no? Els artesencs esperen aquesta setmana per poder tancar el fitxatge de Terens, un pivot rocós i molt fort que pot ajudar al joc interior de l'Artés. La setmana que ve tornarem amb més esports aquí al Targeta Taronja. Serà fins aleshores petons, abraçades i a les penes, punyalades.